Abans de fer realitat aquest gran quadre, el seu autor, el pintor barroc Paul Rubens, va fer-ne un esbós. Amb el pas del temps, més enllà de quedar-se en l'oblit, aquesta petita obra, de gran detall i qualitat artística, ha passat a ser admirada pel gran públic. És una de les 135 peces provinents del fons del Museu del Prado, que s'exposen des d'aquest estiu al CaixaForum, en el marc de la mostra La bellesa captiva. Totes elles tenen en comú el seu petit format, un tipus d'obra minoritària que al llarg de la història ha tingut diferents utilitats. La singularitat del petit format vindria, doncs, per exemple, des de l'època del gòtic, amb petites taules com les predel·les, formaven part dels retaules, o taules devocionals que la gent s'emportava de viatge, per exemple. Després ja tenim els esbossos. Els artistes realitzaven petits esbossos per després fer definitivament les seves obres, i és a partir del segle XVIII quan el petit format, diguem que agafa importància ja de per si i formarà fins i tot part de grans col·leccions. La mostra recorre les petites obres més destacades dels autors que van fer història entre els segles XIV i el XIX. És el cas d'aquesta pintura de missatge moralitzador del Bosco. Aquest autorretrat del mateix Francisco de Goya. O aquest altre quadre familiar de Maria Fortuny, que va deixar inacabat arran de la seva mort. Són obres íntimes, allunyades dels encàrrecs i les modes, en les que els seus autors van actuar lliurement explorant noves tècniques. És per això que cal mirar-les de ben a prop per descobrir-ne els detalls més sorprenents.